Hola, soy la Núria Marín, la alcaldesa de l'Hospitalet. Y avui us dic amb orgull que la meva ciutat ha fet de l'educació la seva estratègia de creixement. Tota la ciutat se sap educadora i alumna. Tota la ciutat sap que l'educació és igualtat d'oportunitats i garantia de futur. L'Hospitalet és una ciutat educadora, amb un projecte transversal on molta gent diversa treballa cada dia en xarxa. Una xarxa que es fa des de l'escola, des de les famílies, des de les associacions, des de les empreses, des de les places, és a dir, des de la proximitat, amb la col·laboració de mestres, alumnes, mares, pares, avis i àvies, veïns, esportistes, empresaris, polítics i, per suposat, amb l'Ajuntament. Amb una estratègia conjunta per teixir aliances i crear xarxes comunitàries que facin les escoles més inclusives i obertes als barris. Aquest curs, prop de 2.000 alumnes participaran en alguna de les 80 experiències d'aprenentatge servei on es combina processos d'aprenentatge i de servei amb la comunitat. Els més joves es formen tot treballant sobre necessitats reals del seu entorn amb l'objectiu de millorar-lo. La iniciativa Patis Oberts continua la seva implantació amb les 7 escoles que obren cada cap de setmana i festius. També creix el projecte Fem Tàndem, que desenvolupa una funció educativa i que enforteix els vincles de col·laboració entre els equipaments culturals i també les escoles públiques de la nostra ciutat. Com podeu veure, són moltes les iniciatives que fan de l'Hospitalet una ciutat educadora. Us convido a visitar-nos i a conèixer-les de més a prop. Continuarem treballant en xarxa amb tota la comunitat educativa i la ciutadania per millorar dia a dia, ja que cap societat sense un model educatiu potent pot aspirar a un futur d'oportunitats.